revisar, que a vegades no ho fem. No ho has de revisar, és un error. No ho has de revisar. Hòstia, t'explico una cosa. Els pares de l'àvia ens van preparar. Cada cop que Sí, van demanar allò, com els veuen i els cada cop que afegeixes una nova referència, perquè fem un curs a l'altre, a casa de la costella i modificar allà. Els professors et posen la vista, dos professors li posen la vista. Llavors ja tot la base de pràctica, jo no he fet el control. Bueno,